a molta gent ha trasbalsat aquesta poesia. A mi en concret recordo els meus 18-20 anys que em va trasbalsar molt i vaig dir em sembla que començo a saber on estic i quin és el meu camí. Assaig de Càntica del Temple. Oh, que cansat que estic de la meva vella, covarda, tan salvatge terra. I com m'agradaria d'allunyar-me nord enllà, on diuen que la gent és culta, neta, rica, lliure, desvetllada i feliç. Aleshores, a la congregació, els germans dirien tot desaprovant, així com l'ocell que deixa el niu, així és l'home que se'n va del seu indret. Mentre jo, ja ben lluny, em riuria de la llei i de l'antiga saviesa d'aquest meu àrid poble. Però no he de seguir mai el meu somni, i tu tampoc, i em quedaré aquí fins a la mort, car soc també molt covard i salvatge i estimo, a més, amb un desesperat dolor, aquesta meva pobra